Benvinguts al nostre programa. Avui ens fa molta il·lusió, i ho dic de debò, que ens acompanyi el senyor Josep Maria Viladebadal, és alcalde de Vic, és president de l'Associació de Municipis per la Independència, l'AMI, i jo m'atreveixo a dir, i li he dit abans de començar l'entrevista, jo crec que en aquests moments és una de les persones més importants al nostre país. No ho sé, això, ja ho dius. Primer que res, gràcies per convidar-me i també encantat d'estar aquí amb vosaltres, però important no hi ha ningú. Jo crec que tots plegats fem el país i un fa una cosa o de fa l'altra. Una temporada et toca estar més a davant d'un projecte, però després has de deixar pas amb els altres. Vull dir que no ho crec, però bueno. En aquests moments, a 4 mesos de les eleccions municipals, a les quals vostè ja ha dit que no s'hi presentaria a l'alcaldia de Vic, doncs nosaltres ens plantegem què pesa més en aquests moments, el càrrec d'alcalde de Vic o el càrrec de l'AMI? Indiferent, no. Igual, vull dir, lògicament ets alcalde de la ciutat abans que res, no? Quan et fan alcalde d'una ciutat o d'un poble ets alcalde i ho ets fins que deixes de ser-ho, durant tots els dies, tots els minuts, tots els segons de cada dia. Per tant, ets sempre més alcalde fins que deixes de ser-ho, que jo serà doncs, quan el juny d'aquest any, no? D'alcalde de Vic. L'AMI ha sigut un projecte que ha nascut dins del procés necessari, que feia falta fer-lo i que ha donat el resultat que ha donat. Crec que ha servit en el procés fins avui i que ha de seguir fins que s'acabi, fins que tinguem el nostre estat independent i propi, i per tant espero que tiri endavant. Nosaltres, a mi m'ha comportat molta feina, lògicament, però jo crec que sempre ha passat més a l'alcaldia. L'alcaldia és el que activa més fort, és el dia a dia, i és on hi ha la reclamació més important de la teva dedicació. En quin moment es troba ara mateix el procés? Estem en un moment de dubte, no? A mi em venen molta gent del carrer i amb sopars i amb amics, i què passa? No hi ha una sensació positiva del procés, no? Aquesta crisi que es va produir després del 9 de novembre, que un canvi després d'una data tan senyalada i tan exitosa, no? On tota la societat van sortir a participar d'aquella votació, que era una participació, no tenia cap més objectiu, però va ser un èxit. Vam demanar que sobretot sortiu perquè ha de ser un èxit, perquè així després podem seguir el procés cap a les eleccions plebiscitàries o cap a un procés constituent, i realment la gent van complir, van sortir més de 2 milions de catalans llargs, 2.300.000 i pico catalanes i catalanes van sortir i van anar a votar, van participar un cop més, no? I després d'aquest gran dia s'ha desinflat una mica per la si m'ho deixes dir ben dit, per la disputa de partits, no? Amors i desamors, no?, que tenen? Cada vegada estava clar que fins a aquell moment la societat civil havia governat el procés amb la col·laboració dels partits i de les institucions, però governava el procés clarament l'Assemblea, Òmnium i una mica el municipalisme independentista al seu costat, recolzant, però més l'Assemblea i Òmnium. Nosaltres en segon terme, però ajudant. I va quedar clar després del 9-N, diu, ara toca que l'acabi aquest procés, toca els polítics, els partits polítics, els polítics i les institucions. Per tant, la societat civil es posa en segon terme, diu, bueno, doncs ja ens convocareu eleccions, ja ens convocareu quan tinguem de fer cada pas, que ja ho farem, però heu de dir vosaltres quan, no? I aquí és quan es desinfla el procés. O sigui, entren els partits polítics, entra la política, entra les institucions, i no acaba d'anar prou bé, no? I és quan tornem a recuperar la presència amb aquestes reunions per intentar reconduir el tema, l'Òmnium, l'Assemblea i l'AMI, no? I fem un pas més i vinga, va, busquem lo possible i fem un acord que és el possible. No sé si és bo o dolent, però és el possible. I que serà bo si acaba bé, serà un bon acord, i si acaba malament serà un mal acord, clarament, no? Però és el possible, per tant està bé, és el que ha de ser, no? Però comporta treballar junts, bona relació, compartir projecte, comporta fer un full de ruta que ha de ser compartit per tots i com més millor perquè acabi bé el procés, si no, no acabarà bé, no? I encara la cosa no està prou bé, falta per part de tots generositat. Reclamo una vegada més generositat als polítics i als seus partits polítics, generositat per part de tots, i com més millor. I llavors que l'altre no, doncs si tu has de ser més generós, sigo més, no comparis la generositat d'uns amb els altres, cadascú aportarà la que convingui o la que tingui possibilitats d'aportar, no? Però la generositat en paraules majúscules per part dels partits i dels seus polítics i de les institucions, si no, no acabarem bé el procés.
Un procés que ha marcat una data, vostès van haver d'intervenir perquè no s'acabava de marcar, al final tenim el 27 de setembre. Vostè, pel que sembla que diu, hagués preferit una llista única, potser, que no pas aquesta barreja de llistes, no? Jo he dit vull unitat en tot el sentit. Pot haver unitat també en 3 llistes, unitat en projecte, unitat amb el full de ruta, unitat amb una llista única. Unitat és igual, però és que ens podem presentar tàcticament, podem dir, doncs d'acord, és més rentable o pot tenir més bons resultats, que és el que tenen tots, doncs 3 llistes separades. Potser tenen raó, ja ho sabrem quan es produeixi. Però és millor una llista única? Doncs potser també tenen raó, no, però amb tots els processos ha d'haver-hi unitat. Tant un com l'altre requereix unitat, perquè la llista única, lògicament, requereix unitat, però anar 3 llistes separades amb un sol paraigües encara requereix més unitat, més esforç perquè hi hagi unitat, perquè ens hem de competir, per aquest resultat, però hem d'anar tots junts, per tant encara és més difícil, que posem el llistó més alt, no? Però, bueno, però tota unitat, jo ens refereixo a unitat de projecte i de generositat, que si tu, perquè el projecte acabi bé, t'has de retirar o has de perdre vots, doncs que ho facis en bé del projecte, en bé de l'objectiu de tenir un estat català independent. Si no, no ho farem. I això és el que jo reclamo, no? I ara ja hem decidit el 27 de setembre, doncs ja està decidit. No cal que pensem si era millor, si era pitjor. No, escolti, això està decidit i està ben decidit. Va costar el que va costar, doncs aquest és el projecte. Doncs ara compartim-lo, però hem d'arribar-hi junts, junts amb un projecte conjunt i amb un objectiu junt, que és de guanyar aquelles eleccions clarament a favor de la independència, i a partir d'aquí ja començar a construir, com sembla que estem acordant, una Constitució que s'anirà a votar, aquesta Constitució que serà el pas definitiu. I això és el que hem d'aconseguir. I això és el que no veig en aquests moments que s'estigui fent, i el que jo reclamo des de l'Associació de Municipis per la Independència i des de l'Alcaldia de Vic, que els polítics que siguin generosos tots ells i realment comparteixin el projecte fins al 27 de setembre. És que potser per primera vegada a la història s'han trobat que la societat civil ha anat per davant dels polítics i han anat empenyent perquè això és una cosa. Jo crec que sempre va per davant la societat civil, sempre empeny el carro i sempre reclama noves lleis, sempre reclama noves maneres d'organitzar la societat, i els polítics van a darrere, ja és lo natural, i fan les lleis en funció del que necessita la societat. Mai una llei es fa per davant del que necessita la societat, perquè sempre ens equivocaríem. Sempre la societat evoluciona i hem d'adaptar noves lleis a aquella evolució o transformar les lleis actuals en altres lleis. I això és el que està passant. I això amb el procés també. El que passa que mai el poble de Catalunya havia estat tan unit i havia sigut tan transversal a fons d'aquest procés. Vull dir, aquestes manifestacions i el dia de les votacions hi va anar tot tipus de persones, de tot tipus de pensaments i sentiments, tant de dretes com d'esquerres, com de l'extrema com d'una altra extrema, tots independentistes, i tots a favor de tenir un estat català independent. I aquesta és la novetat, aquesta unitat de tot el poble de Catalunya que anava junts vam anar a fer la via catalana, es va agafar de les mans, gent de tot tipus, de condicions socials, de pensaments, de manera de ser, d'orígens, van anar tots junts a demanar la independència de Catalunya. Doncs aquesta és la novetat. I això és el que han de veure els partits, han de buscar, s'han d'emmirallar aquí, han de buscar repetir aquesta bona relació que hi ha entre la societat, portar-la als partits polítics que estan a favor, i fer-ho. I deixar per després, per més endavant, deixar les seves diferències i les seves personalitats, que ja seran necessàries, ja vindran bé, perquè l'Estat s'ha de construir amb democràcia i amb pluralitat. Però ara no, ara toca unitat i toca anar junts. Vostè s'ho pensava fa 5 anys que arribaríem al moment en què estem? No, ningú s'ho pensava, però estem en un bon moment, però ara ha d'acabar bé. Ara ha d'acabar bé. Hem arribat aquí, estem molt contents, però encara no ha acabat. Ara ha d'acabar bé. Ara hem d'aconseguir fer unes eleccions que siguin plebiscitàries, que siguin referendàries, i que es puguin entendre com a referendaris, i per tant que Europa reconegui aquest resultat i que guanyem a favor de la independència. Això és el que hem d'acabar, i això encara s'ha de fer. I què passarà després del 27 de setembre? Doncs si es guanya, farem lleis, consolidarem les estructures d'estat que ja s'estan fent ara, les hi donem el seu marc jurídic, i farem lleis des del Parlament sobiranes, i farem de construir una Constitució i anar-la a votar. Vostè ja no serà president de l'AMI? No, des del mes de juny. Seran eleccions el que es faran? A l'AMI, a l'Assemblea, s'ha de fer una assemblea. Una assemblea? Llavors l'assemblea canvia la seva directiva, lògicament cada 4 anys, i aquest cop, com que a més hi ha canvi hi ha alcaldes que no seran alcaldes, perquè o no es presenten o no seran elegits,
i canviaran, doncs s'ha de fer una nova directiva de l'AMI en una assemblea. Sí. Per tant, aquest, podríem dir-ne, triumvirat que hem vist en els darrers, deixem-ho dir així, en aquests darrers temps, Carme Forcadell, Muriel Casal, Josep Maria Viladebadal, dues de les figures es perdran. En aquest cas vostè i la senyora Forcadell. Canviaran les coses? No, segur que no, canviaran d'altres. Vindrà un altre president o presidenta de l'assemblea, un altre president o presidenta de l'AMI i seguiran treballant junts pel procés, segur. Vostè seguirà en política? Jo no segueixo en política. Ni que li demanin? Ni que m'ho demanin, no. No, jo he decidit que el meu temps de la política s'ha acabat. I per què? Perquè de la política s'ha de poder marxar. Si ens critiquen, per què no marxem? Si del dia estan criticant els polítics, que no volem marxar. Això és cert. Que cuidem la cadira, que no ens preocupem de lo nostre. Un dia que hi ha un polític que vol marxar, l'hem de deixar marxar, que sóc jo. Per què no hem de poder marxar? Ha de ser lo natural. Entrar a la política i tornar a casa teva un cop s'ha acabat el teu procés. I el meu temps de la política personal s'ha acabat. I ja he acabat les meves necessitats de treballar per la societat i la voluntat de tenir projecte i me'n torno a casa, que és la cosa més normal del món. Una de les grans coses que s'ha fet en els darrers temps, deixa-m'ho dir com a manresana, sap que jo em sento molt de la ciutat de Manresa, però estic molt contenta perquè en els darrers temps aquesta espècie de mal rotllo que hi havia hagut entre Osona i Bages ha canviat. Entre Vic i Manresa hi ha bona relació. Si em permet dir-ho, jo crec que ho afavoreix vostè i l'alcalde de Manresa actual, Valentí Junyent, però és que fins i tot ara tenim una federació d'universitats, una cosa que s'ha aconseguit i que és magnífica, sobretot pels estudiants de la Catalunya central. Pensa així vostè? Per les universitats percentatges del món, perquè en venen de tot arreu. Sí, exacte, això té tota la raó. I per als estudiants vull dir, és un bon projecte, que és un projecte que no és de la Catalunya central, sinó que és de Catalunya, i de Catalunya al món. No és un projecte que es limiti tan sols aquí, per això aquesta és la bondat d'aquest projecte, que és ambiciós i que a més està sortint molt bé i prospera i tira endavant, i a més ens entenem molt bé, i avui dia les relacions entre la gent que tira endavant aquest projecte, tant de Manresa com de Vic, és molt estreta, i ja treballant constantment junts, i es compta uns amb els altres, i per tant es normalitzarà en poc temps aquesta nova Universitat Central de Catalunya, que és el projecte que volíem tots plegats, i que és el que consolida el projecte i el fa útil. Les coses han de servir per alguna cosa, i aquesta universitat ha de servir, com les altres, per Catalunya i pel món. I per tant, ara aquest projecte jo veig que sí, que realment amb Manresa i Vic junts, i a més a Berga, i també hi ha Olot, i també hi ha Ripoll, i també hi ha Puigcerdà, i també hi ha Granollers, i també hi ha Sant Hilari Sacalm des de la selva de muntanya, que en diem nosaltres, i per tant aquestes ciutats, a part de Prats de Lluçanès, que també també hi vol barrejar, i d'altres que podem vindran al davant, aquests territoris estan conformant un teixit de possibilitats, tant econòmiques com socials, que donarà un gran futur, un gran projecte de futur en aquesta universitat, i que segur que comptarem en el món, com és normal. Què li quedarà per fer, o què li queda penjat d'aquests anys a l'alcaldia i que no ha pogut fer? No, jo crec que res, perquè hi ha moltes coses, però tampoc es pot fer tot, i vaig heredar coses de l'altre alcalde, d'en Jacint Codina, que em va deixar per mi, que jo les acabades, i l'alcalde o alcaldessa que segueixi de Vic, que farà coses, i altres no, les començarà noves o no les acabarà, i això és normal, perquè això és l'alternància, això és la democràcia, que hi hagi ara un alcalde, després un altre, i és lo natural, no em queda en principi res. Diu vostè alcalde o alcaldessa, perquè certament estem veient darrerament els mitjans de comunicació d'Osona que parlen molt d'aquest tema. El titular de dilluns del diari El 9-9 era realment contundent, que hi havia com una espècie de picabaralla, que no se sabia qui seria la persona que substituiria en la llista a Josep Maria Viladebadal. A vostè li agradaria alguna persona en concret? No em manifestaré en aquest sentit, crec que tots són vàlids, ho havia dit, jo reclamava una candidatura a l'unitat fa uns mesos, ara veig que no és possible, no cal dir-ho, jo volia que és ara, igual, els ajuntaments poden reflectir, poden fer el mateix que demana el país, no? Unitat, jo voldria candidatures d'unitat entre els independentistes, els sobiranistes, clarament els municipis. Això, si hagués estat possible, previ a les eleccions, i anar junts, ens haurien donat uns ajuntaments que haurien reforçat el procés clarament. No ha estat possible, els partits no volen, que surti el millor, ja ells sabran el que han de fer. Nosaltres necessitem ajuntaments que tinguin clarament una gran majoria de sobiranistes, d'independentistes, que puguin consolidar l'AMI i que puguin donar força al procés. I que també, si el procés es descarrila, des dels municipis podem ajudar a tirar-lo endavant. I això és el que necessitem a aquestes eleccions.
Bé, a mi m'hauria agradat això, una candidatura unitària a favor de la independència amb tots els partits independentistes a dintre. Per tant, la situació que hi ha ara a Osona crec que és deplorable, que és el que em va provocar que jo fos alcalde, perquè fa 8 anys tampoc s'entenien, Convergència i Unió, vaig intentar anar-ho a arreglar i em va tocar a mi encapçalar-ho, perquè m'ho van demanant a mi, no? Doncs ara tornem a estar igual, doncs sap molt greu. El país necessita altres coses. Perjudica la ciutadania els desencontres entre Perjudica la regidors? ciutadania, pot perjudicar la ciutat si no hi ha un alcalde fort que pugui governar amb una gent a favor de la ciutat i en projecte de ciutat i del país. Pot perjudicar. Per tant, ara no està perjudicant, perquè hi és vostè al davant. No dic això jo. No, jo li pregunto. No, jo no dic això. Jo dic que si aquestes eleccions porten un ajuntament dividit en molts grups i realment que no se sàpiguen entendre per governar plegats, doncs ho rebrà la ciutat i és el que em sabria greu a mi, que rebessin la ciutadania les conseqüències d'una mala entesa, una mala praxis de la política. Senyor Viladebadal, abans d'acabar, com voldria que fos Catalunya, el nostre país, d'aquí, posem 3 anys? Doncs un país ja construint el seu futur lliurement, segons la seva voluntat independent, clarament, i que construïssim nosaltres els catalans, segons les nostres possibilitats, el nostre projecte nacional. Crec que això es pot produir, si sabem fer-ho, i espero que sigui així. Esperem que sí. Li volia demanar com a darrera qüestió el que s'ha sabut que la Fiscalia vol anar està anant en contra del jutge Santiago Vidal, que és l'home que està construint i està ajudant a construir el país i que volen que deixi de ser jutge. Diran alguna cosa vostès al respecte? Em sembla que és demà som dissabte, no? Sí. Demà presenten a l'Ateneu de Barcelona el projecte i serem la presidenta de l'Assemblea, la presidenta de l'Òmnium, el president de l'AMI, estarem amb ell allà amb aquesta presentació d'aquest projecte. Entenem que no em puc entendre que una persona a casa seva treballi per un projecte que ell se'l creu i li fa il·lusió i que no perjudica la seva feina ni perjudica el seu funcionament com a jutge, que se'l pugui perseguir per això. Això demostra realment una carència de democràcia extraordinària i això em fa por. Això són seqüeles del franquisme encara, no? Ho sembla. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres per convidar-me, ja ho sabeu. I esperem que abans de que ens abandoni com a alcalde i president de l'AMI puguem fer la darrera entrevista amb la Isabel Campos, que van molt bé aquestes entrevistes a 3 bandes, com la darrera vegada. Moltíssimes gràcies. I a vosaltres fins al proper programa. Adéu-siau. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Sí, de res.